Hola, què tal? Avui hem començat a tenir els primers ruixats, que de fet a hores d'ara es van produint, especialment a les comarques del Pirineu i les de Ponent, també a l'Ebre, però podem dir que de pluges generals encara no les tenim. Podríem dir que avui hem tingut aquest tastet de pluja, demà en tindrem aquest altre, i el dimecres aquest altre. Per tant, podem dir que dia rere dia anirem tenint més precipitació, bona notícia perquè cal que plogui a Catalunya. Per tant, comença el sarau. Avui ja hem tingut aquest rebombori, els propers dies anirà a més. Com dèiem, el màxim serà el dimecres. I també aquestes pluges vindran de ben segur molt bé per a alguns embassaments. Mireu, per exemple, aquestes fotografies que ens envia des del Pantà de Gallà, des del Pantà del Catllà, en Pagesot. Aquesta imatge és del març del 2023, un nivell d'aigua doncs, que estava molt baix. S'ha de dir que aquest pantà té pocs usos, bàsicament són industrials i alguns petits i algunes petites comunitats de regants, però en qualsevol cas hi havia molt poca aigua. Doncs el diumenge, ahir, encara estava més baix aquest nivell. De fet, segons les dades del mateix embassament, està a poc més de l'1% de la seva capacitat. Doncs bé, el riu Gaià, de ben segur que els propers dies agafarà una miqueta de salut i començarà a baixar una miqueta més alegre, no només el riu Gaià, sinó molts altres de les comarques de Tarragona i del sud de Lleida. De fet, aquesta propera nit, i sobretot demà, dimarts al matí, la pluja ja serà més insistent aquí, justament, a les comarques de l'Ebre, a les comarques del Camp de Tarragona i a gran part de Lleida. Pluja d'anar fent, en algun cas, amb alguna tempesta forta, especialment al Camp de Tarragona. Arribarà a ploure una mica fins a l'àrea de Barcelona, ja no tant, i a les comarques de la Costa Brava, fins i tot, hi haurà algunes clarianes, poca pluja a Girona, i al matí del dimarts encara despertarà xafogós. La tarda del dimarts, doncs els ruixats més intensos es desplaçaran al Prepirineu i al Pirineu. Es començaran a obrir clarianes a Tarragona i al Pla de Lleida. S'ha de dir que tampoc és que hagi de ser una tarda de dimarts de sol, però vaja, hi haurà menys aigua, també algun xàfec a les comarques de Barcelona, i baixa la temperatura. L'ambient serà suau, però menys que avui, ja no tindrem 30 graus. I el que dèiem, el dimecres, dia fort de la pluja al llarg d'aquesta setmana. El dimecres, sobretot, al matí i al migdia, pluges gairebé generals, tret de les comarques de Girona. I el dijous, només al nord del país, algun xàfec, però ja menys que el dimecres. Que vagi bé!